Bueno, avui porto ja uns mesos sense fumar i us explico res, una mica les coses que teniu al vostre abast per deixar de fumar. Teniu comprimits de nicotina, que a mi no em van sentar gaire bé, però sé que funcionen. Xiclets, parxes de nicotina i també unes pastilles que us ajudaran una mica amb el tema de l'angoixa. Així que ja veieu que teniu un gran ventall de coses perquè us ajudin a deixar de fumar.